Ja sé que no sóc un nen de 10 anys normal i corrent. Vull dir que faig coses normals. Menjo gelats, vaig en bici, jugo a pilota, tinc una Xbox... Tot això fa que sigui normal, suposo. I jo em trobo molt normal, per dins. Però jo sé que els nens normals i corrents no fan que els altres nens normals i corrents fugin cridant del parc. Jo sé que els nens normals i corrents no se'ls queda mirant tothom a tot arreu on van. Si em trobés una llàntia màgica i només li pogués demanar un desig, demanaria tenir una cara normal que no cridés gens l'atenció. Demanaria poder anar pel carrer sense que la gent, al veure'm, fes allò d'apartar la vista. Sabeu què crec jo? Que l'única cosa que fa que no sigui normal és que ningú m'hi troba. Però ara ja estic bastant acostumat a tenir aquest aspecte. Ja sé com fer veure que no veig les cares que fa la gent. Tots som bastant bons ja en això. Jo, la mare, el pare i la Via. Pensant-ho bé, això últim ho retiro. La Via no és gens bona. A vegades s'esvera molt quan la gent és maleducada. Com un dia al parc, que uns nens grans van començar a fer sorolls. No sé ben bé quins sorolls devien ser, perquè jo no els vaig sentir, però la Via sí, i va començar a escridassar-los. Ella és així. Jo sóc d'una altra manera. La Via no em troba normal i corrent. Ella diu que sí, però si fos normal no em protegiria tant. I la mare i el pare tampoc no em troben normal. Em troben fantàstic. Jo crec que l'única persona al món que veu que sóc normalíssim sóc jo. Em dic August, per cert. No penso descriure la meva cara. Segur que és molt pitjor que tot el que us esteu imaginant. La setmana que ve començo 5è. Com que no he trepitjat mai una escola de debò, estic mort de por. La gent es pensa que no he anat mai a escola per culpa del meu aspecte, però no és veritat. És per culpa de totes les operacions que m'han fet. 27 des que vaig néixer. Les més grosses van ser abans de fer 4 anys, així que no me'n recordo. Però des d'aleshores m'han operat 2 o 3 cops l'any, entre operacions grans i petites. I com que sóc massa baixet per la meva edat, i a més tinc altres misteris mèdics que els metges no s'expliquen, abans em posava malalt molt sovint. Per això els meus pares van decidir que valia més que no anés a escola. Però ara ja estic molt més fort. L'última operació va ser fa 8 mesos i segurament no m'hauran de tornar a operar fins d'aquí a un parell d'anys. La mare em fa de mestra. Abans era il·lustradora de llibres per nens. Dibuixa unes fades i unes sirenes maquíssimes. Però quan fa coses de nens ja no mola tant. Una vegada va intentar dibuixar-me un Darth Vader, però li va quedar una cosa que semblava una mena de robot en forma de bolet. Fa temps que no la veig dibuixar. Em sembla que està massa enfeinada cuidant-nos a mi i a la Via. Si digués que sempre he volgut anar a escola, no seria del tot veritat. Sí que hi volia anar, però només si podia ser com tots els altres nens que hi van. Tenir una pila d'amics i jugar amb ells després de classe i aquestes coses. Ara tinc uns quants amics de debò. El Christopher és el meu millor amic i després venen el Zachary i l'Àlex. Ens coneixem des que érem petits, i com que sempre m'han conegut així, doncs ja hi estan acostumats. Quan érem petits, sempre quedàvem per jugar, però aleshores el Christopher es va traslladar a Bridgeport, a Connecticut, que és a més d'una hora d'on visc jo, a North River Heights, a la punta de dalt de tot de Manhattan. I el Zachary i l'Àlex van començar a anar a escola. És curiós. Tot i que el que se'n van a viure lluny és el Christopher, encara ens veiem més que no pas amb el Zachary i l'Àlex. Ara tenen una pila d'amics nous. Però si ens trobem pel carrer, encara són simpàtics amb mi. Sempre em saluden. A part, també tinc altres amics, però no són tan bons com el Christopher, el Zach i l'Àlex abans. Per exemple, el Zach i l'Àlex sempre m'invitaven a la seva festa d'aniversari, però el Joel i l'Eamon i el Gabe no m'hi han convidat mai. L'Emma sí que m'hi va invitar una vegada, però ja fa molt de temps que no ens veiem. Això sí, a la festa del Christopher sí que hi vaig sempre. No sé, potser em faig un gramassa amb això de les festes d'aniversari.